passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Què passa, gent del submón? Benvinguts al nostre noticiari, en el que analitzem l'actualitat valenciana més recent. Sempre en valencià i en normes del Puig. L'associació Roc i Chabàs de la Marina entregarà un premi Faller a l'escena més valenciana i reivindicativa. Esta associació, dedicada al reconeixement d'una de les grans figures del valencianisme i referent intel·lectual de l'Iglésia Catòlica, premiarà a les falles que millor reivindiquen el patrimoni valencià i entregarà, a més, una distinció a l'artista faller corresponent. En este premi se pretén promoure tant a les falles com a l'idioma valencià. I en la segona notícia del dia, la borrasca Glòria arrasa València com si fuera un huracà. Sense dubte, les notícies que menys han preocupat als valencians en estos dies han sigut les de la gran tormenta, considerada una monstruositat meteorològica. La causa, l'anticicló de les Açores, que se mogué repentinament cap a les illes britàniques causant un túnel de vent que assota el Mediterrani. València patí grans destrossos, platges arrasades, arbres centenaris arrencats, pobles incomoditats per la pluja o la neu, carreteres tallades, rius desbordats, cultius destruïts, galfins i peixos varats a les costes. I l'ona més gran mai registrada, 10 metres d'altura. Inclús neu junta a l'Albufera, superant esta tormenta en anys a la dana del 2019. Però el temporal també ha causat belles escenes, com que l'Albufera torna a estar inundada, com quan era un braç de la mar, o que pels rius i cascades valencians torna a córrer l'aigua. Encara així cal estar preocupat per aquests desastres, els quals se van a tornar cada volta més freqüents per culpa del canvi climàtic i l'efecte invernàcul. Coalició Compromís complís 10 anys. El partit polític, fundat en 2010 a base de l'unió de partits d'extrema esquerra i nacionalistes catalans, ha supost un abans i un després per a València. Quan se funda, les seues reivindicacions se centraven en alimentar les famílies més afectades per la crisi econòmica, reduir la desocupació, denunciar els casos de corrupció del Partit Popular, anterior governant de València, i fer ecologisme, aclarant que no venien a fer una guerra ideològica ni cultural, per lo que respecta al valencià i a la cultura valenciana, i onejant la Real Senyera com a símbol del nacionalisme valencià. Però des de llavors la seva trajectòria ha discrepat molt. Se suspengueren les ajudes als bancs d'aliments i a Càrites, per als més necessitats, la seva gestió no ha millorat el problema de la desocupació, és més, molts projectes empresarials s'han cancel·lat, s'han detectat greus casos de corrupció en el partit, sobretot relacionats amb contractes, i la seva gestió ecològica ha sigut pèssima, com la mala gestió de Monts, que provocà els grans incendis de 2017, o l'instal·lació de quilòmetres de carrils bici per la ciutat de València, que només han fet que augmentar la contaminació urbana, al causar més embossos de tràfic. I culturalment han destacat per entregar grans subvencions a entitats promotores del català, com Acció Cultural del País Valencià, discriminar a les associacions que promouen el valencià, com lo Ratpenat, i reivindicar figures de la Segona República Espanyola entre estelars per la independència de Catalunya, evidenciant la guerra ideològica i cultural que afirmaven que no anaven a fer. Actualment, Coalició Compromís viu un decliu lent però constant, que ja li ha fet perdre les seues posicions tant en el govern d'Espanya com en el de València. I ara donem pas a una xicoteta pausa publicitària. Enseguida tornem. Para el vídeo un momentet. Sempre has volgut una camiseta en la que posa Regne de València? O una tassa en la Senyera? Lo nostre és la teua tenda. En la seua web podràs trobar estos i molts altres productes, tots en llengua valenciana. En el còdic Xendelmont tindràs un descompte en la teua compra, només per ser seguidor d'este canal. Enllaç en la descripció. I ara sí, seguim en el vídeo. I tornem de nou donant pas al nostre reportatge del dia, en col·laboració amb la cadena valenciana.tv, sobre la festa de Sant Antoni de Setaigües, l'antiga frontera del Regne de València. En el segle XIII, el terme municipal de Setaigües era el que posava fi al Regne de València, i tal circumstància li havia donat l'importància que solen tindre les zones frontereres, pues el fet de marcar el límit en el Regne de Castella havia merescut l'atenció dels monarques del nostre regne, començant per Jaume I, que al conquistar la població s'ocupa de deixar-la en poders de persones de la seva confiança i concedir el seu feu honrós de Setaigües a Berenguela Ferrandis i a Pedro Ferrandis, respectant que els musulmans que hi havia continuaren habitant la vila, fins que a causa d'una sublevació del seu caudí foren expulsats del poble i s'establiren famílies cristianes. Sant Antoni Abat, o simplement Sant Antoni, és venerat en l'Iglésia com a patriarca dels cenobites, o monjos que viuen baix una comunitat d'una mateixa regla. La seva influència i veneració s'estén per tota l'Iglésia catòlica, també en les iglésies ortodoxes i inclús en l'Iglésia luterana. Conegut com el Gran o Abat, fou un monjo cristià pioner en l'eremitisme. Està considerat el patró dels animals de peu redó i, per extensió, de tots els animals domèstics. La llegenda explica que era un gran amic dels animals i, quan ne veia algun de ferit, el curava. Així no ho feu en un porquet. L'animal decidia acompanyar-lo la resta de la seva vida, per a demostrar mostrar-li el seu agraïment. Per això s'anomena Sant Antoni del Porquet o també Sant Antoni dels Sasses. Se celebra la seva festivitat el 17 de gener. La devoció al sant està molt escampada per tots els països cristians i són numeroses les festivitats religioses i populars al voltant de la festa de Sant Antoni.
normalment s'acudís al sant per a la protecció dels animals, ja que en la seva biografia es comenta el seu amor per ells, i en les seues representacions apareix sempre el porquet. Un dels actes propis de la festivitat és la bendició dels animals. Antigament es tractava de beneir els que eren propis de l'economia rural: cavalls, rucs, ovelles, porcs, vaques, gallines, però en el temps també s'ha passat a beneir els animals de companyia: gossos, gats, pardalets. És clar que en el sentit estricte, Sant Antoni Abat desborda el qualificatiu de valencià. És un sant per a tota l'Iglésia, que influeix en l'espiritualitat de tota la cristiantat, que té devoció escampar per tots els pobles de tradició agrària, però que podem considerar-lo sant valencià en el sentit de lo escampar que està la seva devoció per terres valencianes, tant en el temps com en l'espai. Setaigües posseeix un immens calendari festiu en les seues innumerables tradicions que encara perduren. Les fogueres de Sant Antoni se celebren el segon dissabte de Xiner. Destaquen les innumerables fogueres que s'encenen per tots els carrers de la població i la bendició dels animals que se celebra el endemà. Posteriorment a l'abolició dels senyorius, per les Corts de Cadis de l'any 1812, vindria l'emancipació de Setaigües respecte al comte amo de la comarca, i en ell la fi de la seva situació fronterera per la Real Ordre del 26 de juny de 1851, donat per Isabel II, en la que incloïa a Requena i a la seva comarca en la província de València, passant a delimitar la frontera el riu Cabriol, retirant de la seva ubicació la creu pairal que delimitava ambdós regnes. Seguim en l'actualitat valenciana. Se compleixen 20 anys de la mort d'Enric Valor, una figura molt controversial per a la llengua valenciana. Este escritor destaca per ser un dels majors impulsors de la normativització del valencià. Igual d'importants són els seus treballs de recuperació de contes, rondalles i lèxic valencià. També fou un dels majors activistes polítics durant la Segona República, pres polític durant el franquisme i un dels majors activistes per l'Estatut d'Autonomia i el nacionalisme valencià. Però potser se'l conega més per la seva ideologia catalanista. Enric Valor ha replegat tota la seva obra dins de l'àmbit de l'idioma català i la seva morfologia, el verb en valencià, derivada de l'ortografia fabriana del català. És la que s'estudia avui en dia a les escoles valencianes, promocionada durant la transició pel govern de Catalunya. Estos fets han provocat que se la plega a comparar en un dictador soviètic, Stalin, en matèries de lingüística, per lo que la seva figura avui en dia continua sent controversial. El casal Bernat i Baldoví rep el Premi Pare Llofré per part de la Federació Agrupació Falles Mercat de Jesús, pel seu treball totalment altruista per les falles, per les festes i les tradicions valencianes. L'associació també ha presentat la 7ª edició dels seus premis, destinats a elogiar l'ús de la llengua valenciana i les escenes més reivindicatives de valencianitat. Para el vídeo un momentet. Alguna volta has volgut aprendre valencià, però no t'agrada el valencià catalanitzat que ensenya la Conselleria d'Educació de la Comunitat Valenciana? Pues molt fàcil. Apunta't a les classes particulars de valencià que oferim en este canal. Són en normes del Puig, les normes ortogràfiques del valencià tradicional, el de casa, el de tota la vida, el de veritat. Contacta amb nosaltres a través d'este correu electrònic i demana qualsevol d'estes classes. T'ensenyarà un autèntic professor de valencià titulat per l'Horat Penat. I ara sí, seguim en el vídeo. A continuació, en la nostra secció d'opinió, tenim com a convidat a Andrés Osorio, que nos parlarà sobre la difícil situació en la que viuen els refugiats venezolans en València, que escapen del caos polític, social y econòmic que viu la Venezuela de Nicolás Maduro. ¿Qué está pasando en la población migratoria? Un saludo para el Submundo de Juan y Patri. Muchas gracias por haberme dado este espacio, esta oportunidad para poder conversar sobre lo que está pasando con los venezolanos en el exterior. Y bueno, es una pregunta muy curiosa porque es de esas que menos se tratan en la actualidad, ya que todo el tiempo se habla sobre qué está pasando en Venezuela, qué está pasando con las protestas, qué está pasando con Guaidó, con Maduro, pero poco se está hablando de una de las poblaciones más afectadas de esta crisis, y es la población migratoria. En Venezuela actualmente se está haciendo uno de los mayores éxodos masivos de personas que se han visto en el presente siglo. Y es una cosa que está llegando a todos los países del mundo. Hay arepas ya desde Tokio hasta Canadá. Es decir que la migración realmente es un problema serio. A medida de que pasa el tiempo, la migración venezolana se está volviendo más precaria, se está volviendo más difícil, se está volviendo más insostenible, porque ya los trabajos que se podían cubrir en el exterior están cubiertos y cada vez la gente sale por mayor necesidad y con menos recursos. Actualmente, por ejemplo, para enfocarnos en América Latina, hay un drama que es el de los caminantes.
El de los caminantes son aquellas personas que están saliendo por tierra ya que no tienen suficiente dinero para pagar un avión, y ellos van por tierra desde Venezuela hasta Argentina y van caminando, de allí viene su nombre, o pidiendo un aventón, o yendo de un sitio a otro, o trabajando un día en un sitio y luego yendo al siguiente, con el fin de llegar sobre todo a Chile o Argentina, que son los destinos más deseados dentro del subcontinente sudamericano. Ahora bien, a pesar de que llegar a un país ya representa una dificultad, el poder establecerse en ese país y el poder trabajar y poder tener condiciones dignas en ese país representa otro reto, sobre todo en el tema de documentación, de fuentes de empleo. Hay muchos casos donde hay casos de xenofobia, como ha pasado últimamente en Ecuador y en Perú. Ahora bien, Europa y Estados Unidos no se salvan de esa realidad. Cada vez hay más venezolanos llegando en Europa, bien sea que han ahorrado en América Latina y han costeado su boleto a España o a cualquier otra parte de Europa, pero principalmente a España o a Estados Unidos en el caso de aquellos que dispongan visa. Y muchas de esas personas vienen a solicitar protección internacional o refugio. Y esto es un proceso que ha venido dándose desde el año 2017 y que también contrae serias dificultades para poder regularizar la situación y para poder que estas personas tengan condiciones mínimas y condiciones de vida por lo menos básicas. Y entre eso sobre todo están los procesos burocráticos que se están alargando mucho. Por ejemplo, en Valencia se está tardando aproximadamente un año en poder realizar la cita para realizar la protección internacional, lo cual son plazos demasiado largos para una persona que llega sin recursos, que llega sin ahorros y que sin poder empadronarse, sin poder tener un permiso de trabajo, sin poder tener una tarjeta sanitaria, están automáticamente excluidos de la sociedad, y ese proceso de integración se dificulta para que lleguen a ese año de estadía donde tienen la cita. Actualmente ya se está viendo una salida más o menos bien que está en Madrid, que se está acelerando mucho el trámite y las personas terminan yendo a Madrid para realizar ese trámite, pero que dado en otras comunidades no es así y está tardando mucho, y ese proceso es un proceso muy difícil y muy largo. A medida de que ya se acerca a las fechas de hoy, las personas que llegan sin nada de ahorros y sin red de apoyo. Anteriormente ya venían personas que tenían mayor red de apoyo, que tenían una cantidad de ahorros que le permitían como sobrevivir ese año de espera que he comentado, pero ya las que están llegando ahora están llegando en situación de necesidad y en situación de precariedad. Y ya se está viendo personas en situación de calle, se están viendo personas en situación de exclusión, se están viendo personas en situación de vulnerabilidad, personas que le dicen que te puedo ayudar por 3 semanas, pero claro, y el resto del año para que tenga ya sus permisos y sus documentaciones tarda mucho, y al final la protección internacional es un derecho humano, no se está exigiendo que den documentaciones a todo el mundo, sino simplemente que esas personas puedan ir a su cita, que puedan presentarse según las instancias legales, todo lo que está impuesto en la ley de asilos, y que si las autoridades competentes determinan que pueden entrar a trámite o que no pueden entrar a trámite, ya sea una decisión, pero que es cumplir con su derecho, que es poder presentarse a esa protección internacional. Nuevamente quiero agradecer al mundo de Juan y Patri. Quiero hacer un llamado también a las personas que están aquí llegando a Venezuela, que tengan mucha fuerza, que tengan mucha perseverancia, que se puede lograr, que se puede llegar a cumplir ese sueño de por lo menos tener una calidad de vida digna que en Venezuela, lamentándolo mucho, ya no se puede dar. Y hago un llamado a las autoridades competentes para que puedan tomar este asunto, que es un asunto de cumplir un derecho humano, que es la protección internacional, y que se puedan recortar los plazos para las citas y que estas personas puedan tener la oportunidad de ir a su entrevista y de que las autoridades competentes admitan o rechacen a trámite, y así mejorar la situación de personas de la tercera edad, de menores en vulnerabilidad y de personas con discapacidad o diversidad funcional que llegan con mayor del 33% y no pueden entrar a los accesos de servicios sociales porque no han cumplido el tiempo mínimo para poder acceder. Y muchas otras personas que vienen huyendo de una crisis muy grande, vienen huyendo de una situación de persecución, de precariedad, que no sale en las noticias, pero que es una realidad. Y agradecer a España y en especialmente a Valencia por acoger a tantos venezolanos que hoy en día tienen aquí su residencia y están aquí integrándose y cada vez más queriendo esta ciudad y queriendo a este hermoso pueblo de España. Muchas gracias.
I ara la notícia més important del moment. Els cartells de falles tornen a causar polèmica. Els d'enguany han sigut realitzats per Dídac Ballester, un dissenyador que se basa en la senzillea, representant el dia i la nit, la mascletà i la cremà. Segons l'artista, volen expressar tot allò que no se veu en les falles, convidant a explorar les falles. La polèmica no ha tardat en fer-se sonar, ja que estos dissenys han costat 4.500 euros més IVA, molt cars per a lo senzills que són, segons les opinions en les redes socials, a més de la crítica de que no representen lo que realment són les falles, ni mostren cap tipus d'element valencià. En definitiva, que no representen a València. Estes crítiques se sumen a les d'anys anteriors en el mateix problema, culpant al govern valencià de voler destruir les falles. Bé, i fins així el nostre noticiari de l'actualitat valenciana més recent. Un respal molt grans a tots els veneçolans. Recordem als nostres espectadors que poden donar-li un m'agrada si els ha agradat el vídeo, Compartir-lo per a que tot el món pugui disposar d'un noticiari en valencià i que poden subscriure's al canal i activar la campaneta de les notificacions. I quan la tinguen activada, clicar en activar totes per a que li apleguen tots els futurs noticiaris i notícies d'última hora. Podeu seguir-nos en totes les nostres redes socials, que són tant Facebook com Instagram com Patreon, on pot ser un mecenes d'este canal. Però sobretot... No te baixes del submón.